Avui un vídeo de cuina. Hola, avui us ensenyaré a fer una massa de pizza casolana. Els ingredients per una massa de 5 persones són 500 grams de farina, 10 grams de llevat, 250 mil·lilitres d'aigua, oli i sal. Per començar a fer la massa de pizza, agafem el bol amb farina, li tirem el llevat, després l'oli, la sal i mentre barregem li anirem tirant l'aigua a poc a poc. Si veiem que la farina no s'enganxa a la massa, li tirarem una mica més d'oli. La massa ja està compactada, li tirarem oli, l'escamparem per la massa, així. I amb un drap el taparem durant 30 minuts mínim. Aquest és el resultat.
Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Deixeu un bon like i subscriviu-vos. Adeu!